amb aquest projecte de país que ha de ser la gastronomia, perquè ja s'està convertint en un actor, en un motor de dinamisme i de riquesa i de projecció, li volem donar una continuïtat, li volem donar encara una empenta més. I aquest pla de gastronomia ens ha de continuar ajudant a posar en valor tota aquesta creativitat, tot aquest coneixement, tot aquest territori que ens produeix aliments i constatar que si fins ara hem arribat lluny, tenim molta cosa bona, som capaços, si ens ho proposem, d'arribar més enllà i de fer-ho encara millor. Els ingredients principals i que no hem de menystenir són les persones, és el capital humà que ja està treballant en tota aquesta alimentació que tenim al país, des de la producció. Estem vivint un moment de relleu generacional també en el sector agroalimentari català, a la producció, a les nostres explotacions al territori. L'estem vivint també al món de la restauració, de la gastronomia, en la cuina, i l'estem vivint també amb molta innovació en tot el que és la pròpia indústria agroalimentària. Per tant, tenim tot aquest capital humà i hem de veure com l'enfoquem i com som capaços de treure el màxim rendiment i impulsar-lo més en endavant. I la capacitat aquesta de lligar, que és de lligar allò d'on venim, la nostra cultura gastronòmica, la tradició, amb la màxima innovació i tota aquesta joventut i projecció de futur. Hem d'apostar per una política alimentària de veritat en aquest país. I des d'aquesta conselleria i amb aquesta voluntat d'aquest govern de posar les bases del que ha de ser un projecte de país i un projecte de república, una de les línies que tenim molt convenciment que hem de fer és dissenyar i impulsar una política alimentària integral, que abasti tota la cadena, que posi en valor i que connecti bé tots aquests diferents esglaons. Aquests propers mesos tirem endavant una primera pedra, que ha de ser el Consell Català de l'Alimentació, en la qual comencem a lligar tots els agents que dèiem que intervenen en aquest àmbit, però també el que també es demanava a la taula, és a dir, tots els diferents agents també de l'administració, els diferents departaments que sí o sí ens hem de coordinar perquè l'alimentació i tota la cultura gastronòmica del país, tenint en compte també l'ensenyament i la part més cultural i d'opinió pública, anem tots a una, anem tots sumant i engranant molt bé el mecanisme, perquè al final el que volem és fer que la gastronomia ens ajudi a avançar també cap a un país més sostenible, un país també més just en tots els sentits. L'alimentació és una de les un dels primers elements fonamentals quan parlem de justícia social. L'accessibilitat als aliments és importantíssim i l'accessibilitat a uns aliments de qualitat i amb capacitat de tenir una dieta variada i equilibrada és fonamental. Per tant, hem de continuar treballant per l'excel·lència, hem de continuar treballant per posar en valor tots els agents d'aquesta cadena de valor, d'aquesta cadena de l'alimentació i de la gastronomia, focalitzant evidentment des del principi el producte fins que ens arribi al consumidor al plat. I volem això, que aquest pla de la gastronomia sigui un element que contribueixi a dinamitzar el relleu generacional, a dinamitzar la sostenibilitat, una alimentació saludable i, per tant, una societat més equilibrada també i amb més salut i sanitat. Sense més, agrair a tots molt la participació, agrair tota l'aportació que des de cada àmbit i sector professional feu per fer d'aquest país també capdavanter en producció d'aliments, en transformació d'aliments i en l'art de cuinar-los i de servir-los i alimentar entre tots la cultura gastronòmica del país.